L'Ajuntament de les Franqueses posarà urnes perquè els veïns de Bellavista triïn el nom de la nova illa d'equipaments municipals, compresa entre els carrers de Rosselló, del Bosc, de l'Alzina i de la Travessia. La primera fase de les obres per transformar aquest espai va començar el mes de novembre i permetrà la creació, on abans hi havia l'escola Bressol massa gran, d'un espai polivalent i de noves oficines pel servei d'atenció a la ciutadania, serveis socials i pla de barris. Més endavant, també es reformarà l'entorn amb la millora de la plaça i la reurbanització del carrer Rosselló en una plataforma única. Els noms proposats són tres: Bellavista Activa, Espai Cívic Torre Pinós i Espai Cívic Josep Ganduixer. Les votacions es podran fer a partir de dimecres i fins al 20 de març als equipaments municipals i comerços de Bellavista, a la zona esportiva municipal de Corredavall i a l'Ajuntament. El 25 de març s'anunciarà el nom guanyador.